La Plataforma per l'Ensenyament Públic ha convocat una sèrie d'accions d'agitació perquè la comunitat educativa i la societat en general es mobilitze en la vaga del 28 d'abril contra la política educativa del conseller Alejandro Fandemoro. Estem proposant, per una banda, als claustres i als consells escolars que es pronuncien al voltant de la necessitat d'anar a la vaga el dia 28 i adherir-se a tots els postulats de la plataforma, que és reivindicar tot allò que que la conselleria no ha complit i demanant també la dimissió del senyor Fondemora. A partir d'ahí també el que anem a fer des de ja també és activar les plataformes comarcals, fer una crida a les plataformes locals i comarcals de tot el país que comencen a treballar per a que en primer lloc el dia 23 es facin actes en tots els centres de reivindicació, que pengen pancartes, que pengen el senyor Fondemora cap a baix, que facin el que vulguin de pronunciament i per a que el dia 28 tinguem ja la crida a la vaga del professorat i al tancament de les escoles per part de l'alumnat i els pares i les mares. I després ja per la vesprada, ese mateix dia 28, a les 7 de la vesprada, farem manifestacions en les 3 capitals del País Valencià. Cal recordar que la vaga del 28 d'abril es convoca després que la conselleria no hagi complit els acords fets amb sindicats i associacions de pares i mares en el termini pactat.